Has gravat? Estàs preparat? Sí, he posat a gravar. Vale. Ara. Hola, mundo. Molt bé. Es que un cliente no, un Individuo. individuo. Ja, sí. Tranqui, està bé. Se veu la mà aquesta? Sí. Verda. Les connexions se refredaven. És que estic... Ja Parecido un cliente no. Toma 17. Toma 44. No diría que es todo amor, pero sí un sentimiento muy extraño. He estat molt content. No, és... Començat a connectar. Molt bé. Ho he trobat. Ja ho sé, és que surt trobiat. Ho he trobat. Ho he trobat. Com ho has trobat? Ho he trobat. Tu has trobat, oi? Sí, ho he trobat. Let's go. Ho he trobiat. La cita del programa és... Vale, ja estic. No m'ha agradat gens que... No vull que em miris. Vete per ahí. Mireu jo aquí, vale? És graciós perquè a la teva ombra es veu un... No pots... A la teva ombra... O sigui, tu et veu bé. A la teva ombra es veu tot ombra i després veu... un pinxito. Però és molt graciós. Vale, guai. És molt graciós, en veritat. Però no per intercanviar dades. No. No. Pots dir-ho... O sigui, està perfecte, però... Pots dir-ho un altre cop, però una mica més lent? Ta. Sí. Què has fet? I ha quedat superrobòtic, tio. És que l'has clavat, no he pogut aguantar. Preferiria no parlar sobre el tema. Ho he trobat molt agobiat. Ho he trobat. Preferiria no parlar sobre el tema. Escolta. Hemos empezado a encajar. Cuando hemos empezado... No sabes què t'has dit. Don't judge me! Tranquil, tio, no estàs jutjant. Don't judge me! Fica en silenci, tio. En silenci. tio. Però què fa? Vibra i El meu no fa quan està en silenci. Però els iPhones sí. Ara en castellà, com ho has vist? Molt bé. Vale. Lo paro o no? No, ho faig en castellà. Vale, vaig a cagar. Ok. Eh? Ho he trobat, és que diu, em surt trobiat, saps? Però no. Ho he trobat molt agobiant. Jo a vegades també trobo les coses. Sí, m'agrada. Sí. Vale. Vols tornar a fer-ho?